Bé, bona tarda. Els catalans paguem el peatge a les autopistes pel manteniment de les autopistes catalanes. El que no pot ser és que part dels impostos que paguem els catalans vagi destinat al manteniment de les autopistes de la resta de l'Estat, i en aquest sentit dir que aquest greuge comparatiu és intolerable. Per tant, aquesta situació no es pot perllongar més. Ens està portant, a més, a una situació molt delicada, i és que comencen a haver-hi ciutadans catalans que els estan abocant a la insubmissió i a la desobediència de la normativa. I això crec que s'està produint una situació molt delicada, i penso que el govern de Catalunya ha d'explicar quina és la situació i ha de prendre mesures per solventar aquest greuge comparatiu que s'està produint. A més, es dona la circumstància de que el govern de Catalunya i el seu president tenen dins del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica i el Creixement, un dels seus membres és el president d'Abertis, i entenc que com a membre del Consell Assessor del president hauria d'explicar-li quina és la situació de greuge comparatiu que es pateix avui per avui i donar-li les claus per trobar una solució i acabar amb aquest greuge comparatiu. Per tant, el president en aquest sentit ho té molt a la vora, al tenir tota la informació, al conèixer de primera mà quin és el greuge comparatiu que patim els catalans, i el que sí que demanaria al govern és que es posicionés en aquesta qüestió i no actués amb ambigüitats, com avui he sentit el portaveu del govern que parlava que està proper a la gent que fa aquests actes d'insubmissió i de desobediència de la normativa, però que no anima a la gent a actuar de forma contrària al que estableix la normativa. Per tant, que siguin clars, que es deixin d'ambigüitats, que expliquin la situació que pateixen avui per avui els catalans i les catalanes respecte del que són la situació amb les autopistes catalanes en relació a les autopistes de la resta de l'Estat. És a dir, que s'incrementi el dèficit de les autopistes per culpa de que a Madrid, per exemple, no es paguen peatges, això és molt greu. I que ho tinguem que pagar els catalans encara és més greu. Per tant, realment crec que és una situació que el govern ha d'adoptar mesures i, repeteixo, té molt fàcil, atès que un dels membres del Consell Assessor per la Reactivació Econòmica i Creixement, que així es diu, un consell de membres que es dediquen a assessorar el govern i el president, que li expliquin aquesta situació i que solventin aquest greuge comparatiu. Si no, estem anant per una via que és preocupant, i els que tenim responsabilitats polítiques, crec que hem de, i sobretot qui té responsabilitats de governar, ha d'adoptar mesures i d'afrontar aquesta situació, perquè ens estem trobant que com a conseqüència dels pressupostos cada cop s'inverteix menys a Catalunya. Què passa? Que s'inverteix menys en infraestructures i aleshores no hi ha vies alternatives a les autopistes. Els catalans i les catalanes han de passar per les autopistes i realment arriba un moment que s'indignen davant d'aquesta situació que ara s'ha conegut, que ja fa temps que es coneixia, però que ara d'alguna manera s'està reaccionant davant d'aquesta injustícia. Per tant, si això ho relligem a sobre amb un sistema de finançament injust que impedeix que disposem de recursos per invertir en les nostres infraestructures i, per tant, evitar que aquesta situació es produeixi, que seria el cas, si tinguéssim un finançament just, això no succeiria. Insisteixo, crec que és un tema prou greu com perquè el govern, que avui el portaveu del govern ha fet unes manifestacions respecte a aquesta situació que es pateix a les autopistes catalanes, que prenguin, que adoptin mesures per solucionar aquest greuge comparatiu. Parlo de més, quedo a la seva disposició per si volen fer alguna pregunta d'algun tema d'actualitat o aquest mateix. Gràcies.
Sí, no sé si ho ha comentat al principi, però sobre la proposta dels seus excompanys de Solidaritat de que els diputats tornin al seu teletac, no sé què n'opina. Bé, penso que, ja ho he dit, no? Aquí el govern ha d'explicar quina és la situació, afrontar-la, per tant, ho té fàcil, perquè el president d'Abertis forma part dels assessors d'aquest Consell, i un cop s'hagi explicat la situació i un cop s'hagin adoptat les mesures, actuarem tots plegats en conseqüència. No? Però aquí el que cal és, més que fer actes així individuals, crec que el que cal és una solució en tot el seu conjunt. El que no pot succeir és el que deia, nosaltres paguem els nostres peatges, resulta que a la resta de l'Estat no paguen pràcticament peatges i a sobre dels impostos que paguem els catalans cada vegada s'incrementa més la partida per anar a mantenir les autopistes de la resta de l'Estat. Això no pot ser, que els catalans som els que paguem més i a sobre ens dediquem a mantenir les autopistes de la resta de l'Estat. Crec que això és injust, que a més és un greuge comparatiu veritablement que no es pot tolerar, i per tant el govern que expliqui la situació, que adopti mesures i que digui clarament què és el que hem de fer els catalans. Si no, entrarem en aquesta dinàmica d'insubmissió i de desobediència i, evidentment, arribarà un moment que ens haurem de posicionar tots plegats, i jo estic posicionat també en la línia del no pagar el manteniment de les autopistes de la resta de l'Estat. Jo el que demanaria és això, que el govern adopti mesures i un cop s'hagi explicat la situació que s'està patint de greuge comparatiu. Mesures de quin tipus? En podria concretar alguna de la que vostè proposaria? Doncs miri, això un cop s'expliqui la situació tal qual és, i que es confirmi tot el que els he explicat, perquè de fet és el que històricament ha succeït, que el 90% de les autopistes de pagament de l'Estat estan a Catalunya. Això qui millor ho pot explicar és un dels assessors del president, que és el president d'Abertis. Mesures? Miri, jo soc dels que pensa que d'entrada s'haurien de suprimir les barreres arquitectòniques de les autopistes i s'hauria de fer un càlcul, i avui hi ha sistemes tecnològics que ho permetrien, de que via l'impost de circulació, que ja està destinat a les essències de l'impost de circulació, ja van destinades al manteniment d'autopistes, al manteniment de carreteres, de la xarxa de carreteres. Hauríem de precisar quin tipus de carreteres, fer un estudi de la situació en la que ens trobem, a la xarxa viària del país, i evitar d'entrada les caravanes que es produeixen, i que segur que hi ha mitjans tecnològics per conèixer l'ús que fan els usuaris de les autopistes i aleshores d'aplicar un impost raonable i conseqüent amb el que comporta l'utilitzar una autopista i amb la finalitat de mantenir aquesta autopista en les millors condicions possibles. Jo adoptaria mesures d'aquest tipus. El que passa que, òbviament, no sóc un expert d'aquestes qüestions. Crec que el govern té experts o assessors que coneixen millor que ningú aquesta situació, per tant, que, escolta, ho tenen molt a prop, que els hi preguntin, i sobretot que aquests assessors expliquin la situació i donin les claus per solventar aquest greuge comparatiu, que repeteixo que és inadmissible. Sí, sortint del tema dels peatges, m'agradaria que valorés l'autonomisme diferencial que proposa el Partit Popular de Catalunya en la ponència de cara al Congrés del 5 i 6 de maig i que contempla un finançament singular per Catalunya. Miri, d'entrada és anticatalà, contrari als interessos de Catalunya, no ens solventa absolutament res, està pensat en clau espanyola, com tot el que malauradament fa el Partit Popular. És a dir, tenen els interessos d'Espanya per davant dels interessos de Catalunya, tenen al cap tot el que interessa més al govern d'Espanya que als catalans i a les catalanes, i el Partit Popular aquí a Catalunya ja s'ha demostrat malauradament
i ho dic amb tots els respectes i amb tot el greu que em sap dir-ho, no serveix per res. No serveix per res perquè ja s'ha vist. És a dir, els senyors del Partit Popular no han pogut influir gens ni mica en què els pressupostos que ha presentat el Partit Popular al govern del senyor Rajoy doncs hi hagi alguna partida en interès dels interessos de Catalunya, alguna partida que estigui destinada a pagar el que deuen a Catalunya. A l'inrevés, és a dir, tant a Catalunya com a la ciutat de Barcelona, aquests pressupostos, doncs, en el cas de Barcelona, redueixen l'aportació de l'Estat en un 40%, per exemple. O sigui que aquí aquests sistemes i aquests jocs de mans que volen fer amb l'autonomisme, com ho ha dit vostè, perquè sí que he llegit els titulars, autonomisme diferencial i després també hi ha alguna cosa singular, no? Un finançament singular. Clar, escolti'm, a mi aquests jocs de mans que venen del Partit Popular, ja li repeteixo, són contraris als interessos de Catalunya i estan pensats en clau única i exclusivament espanyola i en realitat el que volen és, doncs, si depengués d'ells, doncs, a part de reduir Catalunya a una diputació provincial o a una delegació del govern d'Espanya, ja són coneguts els atacs sistemàtics de la nostra llengua i de la nostra cultura, que si fos per ells la reduirien a quelcom folclòric. I per tant, jo realment tots aquests jocs de mans que volen fer veure a alguns catalans i catalanes que ells són els qui tenen la solució pels problemes dels catalans i les catalanes, crec que ja ha quedat més que demostrar que no se'ls creu ningú. De fet, ja ni quan parlen de l'eficiència en l'administració pública ni en cap àmbit dels que el Partit Popular parla té ja credibilitat. I especialment, em refereixo al Partit Popular de Catalunya, especialment perquè no han pogut influir, ja li dic gens ni mica, amb el que ha decidit el govern del senyor Rajoy, que és de seguir deixant de pagar el que deuen a Catalunya, continuar sotmetent els catalans i les catalanes a un dèficit fiscal insostenible, el fer més retallades, el imposar uns tipus d'impostos, com per exemple l'impost sobre béns immobles a Barcelona, de tal manera que perjudica directament els interessos dels barcelonins i les barcelonines, i reduint l'aportació de l'Estat a la ciutat de Barcelona, com li he dit, en un 40%, reduint, per exemple, la inversió que ha de fer l'Estat en Rodalies en un 84% i un reguitzell de decisions que han anat prenent en perjudici dels interessos dels catalans i les catalanes. Per tant, jo crec que no estan legitimats per parlar ni de finançament i per parlar tampoc vostè ha parlat d'autonomisme diferencial, escolti, i són uns jocs de mans que en fi, que crec que no tenen cap tipus de credibilitat. Bona tarda. Dues qüestions. Primer, posicionament polític sobre les coses que es votaran, a banda de les mocions, sobretot la reforma laboral, el plantejar el recurs, i els debats de totalitat de la llei de simplificació i racionalització de l'administració pública del PP i la llei per reformar la llei espanyola de trens per part d'Esquerra. I finalment, volia preguntar-li si creu vostè, com sembla o interpreto que es deriva de les paraules del portaveu del govern, Francesc Homs, avui, que el govern espanyol té una estratègia deliberada per intervenir a Catalunya aprovant uns plans de reajustament i fixant uns objectius de dèficit incomplibles per part del govern català. Anant per parts, si li sembla, començo pel final. Jo crec que això és una estratègia preconcebuda del govern de Mariano Rajoy per mantenir Catalunya a ratlla. Em refereixo a fixar uns objectius de dèficit que saben que són inassumibles i d'aquesta manera tenir la potestat d'intervenir a Catalunya. Penso que això és pervers i és, fins i tot en dret es parla d'allò de quelcom diabòlic. Ells saben que estan posant uns objectius que no es poden complir, per tant estan establint una norma que no es pot complir. Quan s'estableix una norma que no es pot complir, realment està justificada des del punt de vista jurídic la insubmissió o la desobediència. I amb dades econòmiques a la mà és ben cert que els objectius de dèficit que fixa el PP per justificar una intervenció de les autonomies, en el cas de la nostra,
doncs saben que fixen aquests objectius que són inassumibles. Per tant, és pervers i és diabòlic. En el meu posicionament, la proposició d'Esquerra o el projecte de llei d'Esquerra, si no recordo malament, el de trens estaria a favor. Amb la proposta del PP doncs seré contrari. De fet, doncs, té una esmena a la totalitat per part de Convergència, la qual cosa diu el que deia abans, no? La poca credibilitat que té el PP a l'hora de plantejar fins i tot ja qüestions com aquestes, perquè s'han fet un fart de parlar de que s'han de fer polítiques de foment de l'ocupació, s'han de fer polítiques de foment de la competitivitat de les empreses i després, per altra banda, el que impedeixen és que es disposin dels recursos necessaris per fer aquestes polítiques. Per tant, això és contradictori, és cinisme polític, que ja se'ls ha vist el llautó, ja els hi hem tret la careta i ara veritablement ben poca credibilitat. A mi em sap greu, insisteixo, pels diputats del PP i pels regidors del PP en l'Ajuntament de Barcelona, que tinc el gust de conèixer-los, perquè estan en una situació molt incòmoda perquè, ja li dic, s'han fartat d'explicar-nos què és el que calia a Barcelona i a Catalunya, i amb els pressupostos que ha presentat el senyor Rajoy han quedat totalment descol·locats. Per tant, estan desvestits de tota credibilitat a l'hora de presentar aquestes propostes perquè, home, per molt que les repeteixin, realment la realitat és una altra. La realitat és que suposen que Catalunya tingui un finançament just perquè pugui disposar dels recursos necessaris per fer totes aquestes polítiques que ells diuen que s'han de fer. Això és contradictori, insisteixo, i és cinisme polític, i fan que el PP a Catalunya serveixi de ben poc i no tingui cap credibilitat. Potser l'únic que serveix és per tenir presents, perquè tinguem presents constantment els interessos del govern espanyol i dels espanyols, que no pas dels catalans i les catalanes. I en el... Sí, bé, en aquest recurs, si hi ha competències que vulneren, o si hi ha normes que vulneren les competències contemplades en l'Estatut, doncs òbviament em posicionaré. El que passa que precisament amb el meu equip de treball estem valorant aquesta qüestió. Tinc decidit el tema dels trens, tinc decidit el tema de la proposta del PP i aquesta l'estem estudiant per posicionar-nos. Evidentment, si vulneren competències de l'Estatut, doncs ens posicionarem a favor del que es demana. Això és el que deia el dictamen del Consell de Garanties Estatutàries. Sí, és el que diu el dictamen del Consell de Garanties, però m'agradaria donar-li una altra ullada. Possiblement, evidentment, d'alguna manera donaré suport a aquesta qüestió, no sé si totalment a favor o amb una abstenció, ja ho veurem. Ho dic perquè hi ha punts de la reforma dels quals el Consell de Garantia s'ha manifestat que no vulneren les competències i potser aquests també han de tenir-se en compte, perquè la reforma també té un origen i és la situació que estem vivint de crisi generalitzada, una situació que hem d'adoptar mesures per capgirar-la. Penso que la flexibilitat del mercat laboral, penso en un intent d'acabar amb la dualitat de la contractació. Hi ha coses de les quals estic a favor. El que sí que és cert és que si vulnera competències de l'Estatut, tal com diu el Consell de Garanties, doncs em posicionaré a favor de la proposta. Alguna pregunta més? Molt bé, gràcies.